l'Ajuntament de Miramar ha habilitat un aparcament per a bicicletes en la platja. Esta zona d'estacionament està ubicada junt a l'oficina de turisme i permet aparcar la bici en una zona tancada i vigilada. Per a utilitzar este servei, els interessats hauran d'acudir a l'oficina de turisme, pagar una tassa de 3 euros i rebran un tíquet amb el qual podran arreplegar la seva bici al final del dia. Totes les bicicletes dipositades al pàrquing municipal estaran degudament custodiades i identificades. Cal recordar que l'estiu passat l'Ajuntament de Miramar ja va instal·lar més de 40 aparcabicis en tots els accessos al passeig marítim. Per altra banda, l'Ajuntament ha senyalitzat com a vies compartides diversos carrers del municipi, que enllacen amb el carril bici ja construït i amb la via verda que comunica Gandia i Oliva. Totes aquestes actuacions tenen com a finalitat fomentar la mobilitat sostenible a Miramar. Així mateix, els contenidors de piles i llaunes instal·lats en la platja informen a través de codis QR de diverses rutes turístiques que es poden dur a terme en bicicleta a Miramar.